Anem a presentar avui una mica el contingut del curs que farem sobre Power BI aplicat a l'àrea financera i control de gestió. La idea d'aquest curs és que aprenem totes les tècniques i les eines aplicades als anàlisis d'indicadors, dashboards, informes financers, a tota l'àrea financera i veurem com podem fer presentacions molt visuals, molt interactives, que al final ens serviran com una presentació dels nostres informes perquè ens expressin molt millor les diferents incidències que poden haver-hi a l'hora de fer l'anàlisi.